Valga'm el sant nom de Déu i l'humil Verge Maria, gloriosa Santa Tecla, que és patrona d'aquesta vila. Mireu amb quanta alegria ja ens havem determinat entre aquestes 10 gitanes per poder-ho celebrar amb tanta serenitat. Encara que els gitanos som negociants d'animals, ara toca celebrar la festa amb castanyoles i balls. Ja hem fet unes cabrioles, que una llebre no en fa tantes. Mireu quanta lleugeresa de mans i peus, cos i cames. No hi ha ball més divertit que el ball de les gitanes. I el so de les castanyoles, ai, que us farà tremolar les cames. I sóc sitxatana de pro, i encara que les males llengües assegurin que els tinc tots, jo no tinc pas cap defecte, que sigui xic o molt gros. Els dits faig cor una mica, i m'agrada molt el porró. Amb el moreno em barallo tant si convé com si no, i totes aquestes coses les faig amb mesura i raó. Sóc tot allò que els antics deien el terme mig virtuós. Apa, vine, fregateta. Que prou bé, ja ens coneixem. No et facis més propaganda i la festa pel tinguem. Sobretot si ve el moreno a arreglar qüestions pendents. Natural de Vallirana. He tingut 17 criatures i de 17 me'n queden 4. I ara vaig pel món divertint un xic la gana, cantant la xinxaratxina, la catapí i la pavana, dient la bona aventura, allà on no es fa fosc i fent parada, fent sortir la quitxalla, a les hortes, a robar cols i patates. Però en fi, el que més mengem són gats. A les nits farem les trampes i si arrepleguem un tros de pa, més contents que unes pasqües. Berruga, no ho facis més, això de fer córrer la quitxalla per les hortes i pels camps a robar cols i patates. Que si t'atrapa l'hortelà, et fumarà una pallissa que jauràs una setmana. Que no em nego mai la pàtria. Sóc la muller de Rafac, gran tocada de guitarra. És tan gran el seu saber que sempre té 30 o 40, que els ensenya a tocar. En el món no hi ha un altre, com que el pare no té pa, fa ballar la canalla. Per què val tant el teu saber si la misèria ens treu de casa? Però en fi, jo ja em dono manya, que la... que em donen a fiar vellut, mocadors, popelina i mengem de la ganància. Rafaca, m'agrades molt perquè en tot et dones manya. Fas en arreglat el marit i la companya. Tu aniràs pel món a vendre cintes indianes, però no em feu quedar malament perquè vosaltres, les gitanes, teniu molt dolces paraules, però molt dolentes entranyes.
sóc una gitana honrada, que per nom em diuen Bamba. No hi ha mestra molla en el món, no n'hi ha d'altra. Per cantar, per ballar, per tocar qualsevol dansa, per tocar les castanyoles, el bandero i la guitarra. Sols tinc una rossa falta, que quan guanyo gasto. Moltes nits me'n vaig a tort perquè el vi m'agrada massa. Altra cosa em dóna pena, n'estic molt aficionada a fumar cigarro puro un darrere l'altre. Vine aquí i acosta't, Bamba, que aquí hi ha sal i salero. Doncs no he vist d'altra gitana de més garbo i més manejo. I en tot te'n vejo la gràcia, sinó que tens aquest mal que de tant en tant t'enganxes. Diuen la Fasole, sóc la muller d'en Fasol. El meu marit és un d'aquells que em segueix molt de bola. Té moltes amistats amb una paella, a mi em deixa a casa sola. Ells dos se'n van de fira i els esperen fins que torni sense cap porta a la butxaca. Ja ho veieu, bon gitaner, el que em passa amb aquest home. Fasola, no estiguis trista, Salfajol, t'has avorrida. No et faltarà pa i pessetes, que jo sempre et donaré la vida. Estrella i sóc maca, de Tarragona sóc filla, més per falta de calés, el meu estel molt poc brilla. M'agradaria encertar una quiniela o la rifa, i ben aviat veuríeu la patxoca que jo faria, i el fambrer de pretendents que tot seguit jo tindria. Però ara estic cansada de sentir-me nit i dia, que amb la bellesa no hi ha prou per passar-s'ho de la vida. Com hauré pogut comprovar, sóc molt presumida, molt desanimada estic. A veure si algú m'anima. Si vols animar-te, maca, i oblida les teves penes, entra amb nosaltres al bany i salta, balla i remena. I si no trobes consol, no ets gitana de mena. Gitana Badal, m'ho diuen perquè tinc fama de que mai no pararia de fer funcionar la barra. El Xunguito, el meu marit, que ja em coneix la jugada, procura que mai no em faltin de xiclets alguna capsa, perquè diu el punyatero que així surto més barat a la bossa familiar, que la pobra ja està prou flaca. Vine, balla i no badallis, que et podries empassar el pal amb totes les cintes si tu no podràs ballar. Si tu balles bé, jo et prometo que un bon premi tu tindràs. Pel teu garbo, pel teu salero i també pels teus badalls. Sóc un poc de l'ungla llarga per les calles, per les tendes, per les places, per les fleques i botigues. És tan gran la lleugeresa que mai arribo de buit a casa. Mulata, no facis més això de córrer la gardunya, que un dia trobaràs un boig que t'escurçarà les ungles. Thank you.
fugiu, fugiu, deixeu-me passar, que ara ve la carabassa. Ja ho sabeu, vos, gitanet, que en sóc la més desgraciada. Jo en tenia un passament, amb una caixa mitjada. En la meva vida m'han faltat 15 onces a les butxaques. M'han robat els animals, la roba i les arracades. Ells dos es recrien molt bé, i a mi, de fam, em fan caure. Ai, la pobra carabassa, tot això t'ha fet el teu marit? No t'espantis, carabassa, que tu i jo en farem un tracte. Que de gats i burros morts em venjaràs en abundància. Soc gitana de naixement i em diuen Prussiana. Minyons, de mestre Moya, en tot el món no hi ha un altre. Jo en tenia molts pretendents quan era més jove que el Puijó, amb força esperança. El jovenet feia caure i ara m'he fet un xic vella i no hi ha res que m'apedaci. I em poso a fer casament cercant les noies guapes i els hi dono entenents de que prompte seran casades. Gitanet, no vulguis mal, que tot el del món són trampes. Prussiana, tingues compte i posa un poc d'esmena, que a l'hora menys pensada et veuràs en una tragèdia. Deixa't de casamenteries, posa't a vendre cintes indianes, com fan les de més gitanes. A la plaça, pels carrers, fan parada cada dia, i a la tarda, amb el farcell, donen un tomb per la vila. Noies, cotons, torre de cinc pams i peces per fer camises, i així es guanyen la vida. El vostre consell el prenc amb molta alegria. A les vostres plantes estic i em quedo arrepentida. Alça't que faràs passada per estrenya bé el cos. Les que van a la xulina se'ls acostuma a posar el cul gros, els costats ben estufats i la clenxa ben partida. Noies d'aquests voltants, si n'hi ha cap de ferida per les paraules que jo us dic, a veure si us dic mentida. Aquí us presento aquest pal perquè em feu cordó i trenilla. No em feu quedar malament davant de tota aquesta gent.